A partir del pròxim 2 d'abril, el primer dia després de Setmana Santa, la façana de l'Ajuntament de Tarragona tornarà a estar coberta per una bastida. Serà aquell dia quan comencin els treballs de remodelació d'una de les parts del Palau Municipal més degradades. L'Ajuntament tarragoní ha adjudicat els treballs de reparació de la façana juntament amb els de la renovació de l'enllumenat ornamental de l'espai per un import de 500.000 euros. La intenció és poder dur a terme les dues tasques de forma paral·lela, uns treballs que s'allargaran durant 4 mesos amb la intenció de que la façana ja llueixi la seva nova cara i sense la bastida de les obres durant les festes de Sant Magí.